Bon dia, sóc el Jesús Torres, del celler de l'Era. El nostre celler es troba ubicat al Mas de les Moreres, un conjunt d'edificacions i masies centenàries lligats històricament a la tradició vitivinícola de la zona. I és que ens trobem a la vall del riu Arbolí, a les afores de Cornudella del Montsant, on les condicions climatològiques i els sòls d'argiles i llicorella donen unes condicions excepcionals per al conreu de la vinya i per a la producció de vins. Avui tastarem el Brie Premium 2011, un vi que recomanem obrir una estona abans de ser consumit o, si tenim un decantador, utilitzar-lo. D'aquesta manera i mitjançant l'oxigenació del vi, afavorirem que els aromes i els gustos siguin més persistents. Amb aquest vi, el celler pretenia mostrar el caràcter del territori que ens envolta. Per això es va fer a partir d'un compatge de Garnatxa, Syrah, Cabernet i Carinyena, i amb una criança de 11 mesos en bota de roure. Trobarem que l'entrada és molt fresca, però que alhora el postgust és molt complex. Trobarem sobretot notes de fruita madura i fruita negra, però també al mateix moment aquesta mineralitat pròpia que transfereix la llicorella als vins. És un vi que, com diem nosaltres, s'ha de prendre amb tranquil·litat, a la vora del foc, amb un bon àpat o amb una bona companyia, anant airejant-lo i anar degustant tots els matisos que li podem arribar a trobar. Esperem que us hagi agradat i que aviat ens podem retrobar per prendre'ns el plegats. Salut!